Un parc en un dia de tardor a l'hora baixa. Entren Lida i Shell. No ho veig gens clar, jo. És a dir, sí, entenc molt bé que no em vols ajudar. És que no puc, encara que t'ho hagués fet jo. Com? Encara que ho haguessis fet tu? En què em surts tu ara? Que potser no era verge quan me'n vas endur al llit? Això ja fa mesos, Lida. Naturalment. Sóc una insaciable. Dormim plegats 3 o 4 cops a la setmana i encara et sembla que n'hi pot haver un altre o uns quants. Si no trobes una justificació més bona... No em busco cap de justificació. T'ajudaria si podia, però de diners no en tinc. I aquells estalvis que destinaves a comprar-te una moto? A casa ho saben, no em puc disposar. I no pots fer veure que els perds o que els vols per una altra cosa? No diguis bestieses, Lida. Com els puc perdre si els tinc a la caixa en una llibreta? Caldria que els retirés i ja em diràs amb quina excusa ho faig, això. En cap, home, en cap. Potser per donar-me'ls a mi, la mare del teu fill, perquè sóc això ara, la mare del teu fill. Bé, cap dona no és mare fins que ha parit. No saps dir res més? Quin fàstic. Mentre tot anava bé, sí que eres molt bo, molt falaguer. Però de seguida que hi ha hagut complicacions... No hi seríem si haguessis vigilat més! Ah, sí? Només jo? Em sembla que ho fèiem tots dos, oi? És culpa meva si em vaig quedar sense píndoles i que tu fossis incapaç d'aguantar-te fins dilluns? Suposo que podeu recordar que les havia acabades. Ja saps que se'm va escapar. No hi estic acostumat. Sí, se'm va escapar dos cops! Esclar, si passava alguna cosa com ha passat, no eres tu qui s'inflaria. Està bé, no t'amoïnis. Ja me'ls procuraré jo, els diners. No sé com, però d'un lloc o l'altre sortiran. Encara que hagi de fer homes per les cantonades. Això no, Lida. Això sí, no t'ha d'importar. Perquè des d'ara hem fet creu i ratlla de jo. No és just, Lida. Saps que t'estimo. I que una vedada la pot tenir qualsevol. La vedada potser sí, però potser són massa vedades dues vegades. Sobretot després d'haver-te avisat. Però, i d'aquest egoisme? Què me'n dius? Jo et prenyo i tu te les apanyes com puguis, oi? Mira que és bonic. Et creus que m'agrada? I et sembla que em serveix de gaire, que no t'agradi? Però no en parlem més, que comença a fer pudor. Tu segueix la teva via i jo faré la meva. Ja hi tornem. Les grans paraules! No! Els petits fets. És una cosa de cada dia. Els que s'entenen se separin. I això és l'únic que hi ha hagut per tu? Entendre's? No em sé veure res més. I de l'amor? Què en fas? Quin amor, Xel? Que t'hagi fet gràcia al llit no té cap relació obligada amb l'amor. No demostra prou la teva actitud? Quina actitud? Vols que et facin croquis? Sembla mentida. Has començat per insinuar que potser m'obria de cames una mica per aquí i una mica per allà. Quan ho he insinuat, això? Quan en aquella frase tan maca, encara que t'ho hagués fet jo, has posat en dubte que fossis el responsable de l'accident. Ho has dit ara mateix? No tens temps d'haver-te'n oblidat. Què? Tenies por que et pengés al coll la creu del matrimoni? No tenia por de res. Ningú ho diria. I el matrimoni tampoc no té res a veure amb l'amor, ja que en parlem. Això. Fes-me la lliçó, damunt. Que potser ho he pretès mai, jo. Formicàvem perquè ens estimàvem. Oh! Perquè em creia que t'estimava i que tu m'estimaves a mi. Però ara veig que m'havia enganyat. A mi mateixa, per començar. Més m'estimo pensar això, que hi ha hagut una confusió de sentiments, que no pas que estava enamorada de debò d'algú com tu. Una confusió de sentiments. Ets un infeliç. I tu què? Una beneita. Deixem-ho aquí, doncs. Eh? A veure, no em segueixis. De tu ja tinc prou explicacions per tota la vida. Lida se'n va. Shell resta abatut. La puta que et va parir. Thank you.
consultori del doctor Drus. El doctor disposa uns objectes sobre un moble auxiliar. Entra Lida. La noia s'atura a prop seu. Tot serà molt senzill. No ha de tenir por de res. Se'n sentirà poc i encara només durant els primers moments. Tot plegat és qüestió de 20 minuts, potser encara no tant. No he pogut reunir els 25.000 pessetes que em demanava. Només en tinc 18.000. Lida es treu els diners de la bossa que du penjada a l'espatlla, els compta i els deixa sobre la tauleta. 18.000. Bé, ara ja és aquí. Diguem que li faig un descompte, eh? I no posi aquesta cara, animis. Sempre va molt bé amb aquest procediment, i més quan el pacient està animat. Vol beure una mica de whisky? Potser sí. El doctor agafa una ampolla i dos gots, i aboca dos dits de licor i n'empeny un cap a Lida, que li somriu i l'agafa. Li faré companyia perquè no sembli una ordenança mèdica, encara que en cert aspecte ho és. Va més bé, això? No estava espantada, però sempre ajuda. Magnífic, doncs. Podem començar. Porta calces? Sí. Tregui-se-les i instal·li sobre la taula. Lida se les treu, les desa a la bossa i s'ajeu tal com ell li ha indicat. El doctor agafa uns guants, se'ls posa, fa la volta fins als peus de la taula on es queda davant la noia i li alça les cames, obrint-les-hi perquè repengi els talons als estreps. Avanci una mica més el cul fins a la vora, així, perfecte, perfecte. Em va dir que tot just havia tingut dues faltes, oi? Sí, dues. I la menstruació, quan li tocava, si no hi hagués hagut interrupció? La setmana passada, potser una mica més, 10 dies. És important, això? Sí, perquè ara sabem que l'embaràs és inferior a 10 setmanes. Ens evitarem la dilatació, doncs. Li ho podré fer amb el tub de plàstic i, sobretot, no s'amoïni, que tot anirà molt bé. Sí. Bona nit. El doctor es gira cap al moblet auxiliar a recollir un objecte i, en tombar-se de nou cap a la pacient, un individu que acaba d'entrar se li apropa amb un posat hostil i decidit. El doctor Drus? El doctor es sorprèn. La noia en retira ràpidament els peus dels estreps i es cobreix les cames amb les faldilles. Sí, sóc jo. Com ha entrat? Estic visitant una pacient. No se'm preocupi d'això. Li mostra un carnet que es treu de la butxaca interior. Policia, m'haurà d'acompanyar a la comissaria. Lida es redreça i es posa dempeus. A la comissaria, diu. A què fer? El comissari li ho dirà. Si és que encara no ho ha entès. El policia recull els objectes que hi ha damunt la taula. Se'ls posa a la butxaca. I vostè també. No he fet res. Em visitava. Ja s'aclarirà. Però escolti, vostè amb quin dret irromba el meu consultori? Això és il·legal! I vostè s'atreveix a parlar de legalitat? A la noia, que no s'ha mogut del lloc. Posis les calces. A la comissaria s'hi va decentment vestida. No em porto mai. I no em poden detenir perquè em faig visitar. Ningú no hi diu que sigui detinguda. Però m'ha d'acompanyar. Porta algun paper, un ordre d'escorcoll, una citació... La citació sóc jo. Ja s'explicarà amb el comissari. Pot fer-li tantes reclamacions com vulgui. El policia empenya el ginecòleg endavant. Som-hi, ens en podem anar. Jo no vinc. S'estima més que l'emmanilli? Per què no? El policia fa el gest d'agafar les manilles. Lida recull la bossa en silenci, es posa al costat del ginecòleg i tots tres se'n van. Despatx del comissari Frol. Entren el policia, el doctor Drus i Lida. Senyor comissari, tot ha anat tal com havíem previst. Infraganti? Sí,
Es disposava a efectuar un avortament en la persona de la interfecta. Què diu? Li feia un examen ginecològic. Ja parlarà quan li ho demani. El policia es va traient els objectes de la butxaca i els deixa sobre la taula. He recollit tot aquest material. I una bomba petita de fel 8, de les que s'usen quan s'aplica el mètode Carman, que procedeix per aspiració. També aquest feix de diners, que deu ser els honoraris de la intervenció. 18.000 pessetes. El comissari assenteix. Va mirant-se els objectes i els disposa a un costat de la taula. I deixa també els diners. Agafa un bolígraf i un bloc. No, senyor comissari, tot això és un error com una casa. Sóc un professional amb una consulta... Li he preguntat el nom. Doctor Drus. Ernest Drus. Pertany al Col·legi de Metges des de... Porta la targeta d'identificació personal? Sí, suposo que sí. El doctor es treu la cartera de la butxaca dels pantalons i li lliura la targeta. Doctor Drus, la seva condició de professional fa encara més imperdonable que es dediqui a activitats que, com no pot ignorar, la llei castiga. Si em permet, la senyoreta és una de les meves pacients regulars. I la visita val 18.000 pessetes? No, no són els honoraris de la visita. Aquest senyor no m'ha donat temps de procedir a l'examen. Per tant, la senyoreta no m'havia pagat encara. Suposem, per un moment. Està embarassada? Sense haver-la estudiada, no ho puc dir. Està embarassada. No és assumpte de la policia. Que jo sàpiga, cap llei no prohibeix l'embaràs. Ben cert. Però hi ha lleis, en canvi, i això també ho deu saber, que prohibeixen la seva interrupció no motivada. No m'afecta. Millor que sigui així. El seu nom, senyoreta? Li he preguntat el nom, senyoreta! Lida Surak Mas. El comissari, que es disposava a escriure, alça el cap i se la mira amb atenció. Seguidament mira el policia. Aporti's el doctor i que l'interroguin. Així guanyarem temps. A les seves ordres. El policia s'endú el doctor Drus. El comissari es dirigeix a la noia. Alguna relació amb el senyor Marsura? Sí, sóc la seva filla. El comissari sembla que rumii un moment la resposta i després despenja el telèfon i marca un número. Què fa ara? És que potser vol barrejar el meu pare amb aquest ridícul assumpte? Tal estrany és que una noia es faci mirar per un ginecòleg? Director Sorac, sisplau. Ell ha de parlar personalment. El comissari Frau. Sí, espera. No és ridícul, senyoreta. El doctor Drus és un abusionista i estava sota la nostra vigilància des de... Sí, jo. Bona tarda, senyor director. He cregut que en aquesta hora encara el trobaria al despatx. Sí, fins a cert punt. He de consultar-li un assumpte delicat. Tinc... la seva filla davant. Sí, a la comissaria. No, no, no. Com a fet, relacionat amb un doctor suspecte de dedicar-se a pràctiques il·legals. No, ni una sola paraula. Certament voldria més. De fet, això li volia demanar. D'acord, l'esperarem. Fins ara, senyor director. El comissari penja l'auricular. Deu estar content, oi? Sense cap comprovació, sense cap seguretat de res, per una simple sospita, acusa un home i compromet a una noia. No se li ha acudit que farà el ximple si no estic prenyada? Com li deia, el doctor Gus és un abusionista. Potser sí, però també deu rebre visites per altres motius, no li sembla? No pas en aquesta hora quan treballa sol, sense cap infermera. No n'hi ha prou per acusar una persona. Actuen amb molta lleugeresa, vostès. A veure si el seu pare també serà d'aquest parer. Caldrà que ho sigui. Vostè creu que li confessaria que he anat a fer-me avortar, encara que fos veritat? Potser no, però ens ho dirà ell, el doctor Drus. O no. Tot el que passa en un consultori és matèria confidencial. Disposem de mitjans persuasius. Amenaces. Una bona allisada, probablement tortures i tot, si convé. S'equivoca. Amb les dades que hem recollit durant la nostra investigació n'hi ha prou per convèncer que li convé de parlar amb franquesa, sense amagar-nos res. Sí... bé... El, davant!
El comissari s'interromp en sentir que truquen a la porta. Entra el policia. Acaba de confessar. Què li deia? No m'ho crec. Ho tenen combinat per impressionar-me. Fes un trap. El policia surt. El comissari es dirigeix a la noia. Difícilment ho podíem haver combinat quan no estava previst que la trobaríem a vostè. A mi potser no. Una dona, la que fos. Tot això són trampes, comissari. Trampes indignes. La nostra missió és investigar quan se'ns assenyala que algú falta la llei. No fem res més. Entra el policia amb el doctor. El doctor va en cos de camisa i espitregat, com si li haguessin saltat els botons. Coixeja una mica. Atencis, doctor. Reconeix que es dedica a pràctiques abortives il·lícites? Bé, ocasionalment. Molt ocasionalment. I que en el moment de ser detingut es disposava a fer avortar la senyoreta Surak aquí present? El doctor abaixa el cap perquè la noia el mira. Jo... Sí, m'hi disposava. Ha signat la declaració? Sí. Doctor Drus, em desil·lusiona. Se'l poden dir. El policia s'emporta el doctor. Queda clar? No gens. Persisteix a negar els fets? Quins fets? Només tenen una declaració arrencada per la força. No em digui que no han maltractat aquest home. N'hi havia prou de veure'l. És un criminal, senyoreta Surak. No està demostrat. I també els criminals tenen drets. Sense gent com ell no hi hauria noies com vostè. O no n'hi hauria tantes. Deu voler dir que sense noies com jo no hi hauria gent com ell, si és que el doctor i jo som com vostè suposa. Perd el temps, comissari. Qualsevol doctor establirà que està embarassada. Ja hem quedat, que no és cap delicte, per soltera que sigui. La intenció de fer-me avortar no pot provar-la ningú. Ni el doctor Drus, encara que ho afirmi coaccionat pels cops. Perquè la seva paraula no val més que la meva. És obstinada. Si creu que també jo signaré una declaració incriminatòria, serra de mig a mig, no signaré res. Entra el director i es dirigeix al comissari. El comissari s'adona de la presència de l'home. Senyor director. Comissari. Lida, què és això que ve? Greu? La policia té poca feina. Permeti, en poques paraules el posaré en antecedents, senyor director. El fet és que la seva filla, la identitat de la qual no hem sabut fins després, ha estat sorpresa a casa d'un abolicionista, confès en el moment que es disposava a fer-se intervenir. Intervenir? Es refereix a un avortament, potser? Exacte. És una acusació molt seriosa, pensa. Em sóc conscient, senyor director. Estàs per enllà, Lila? Sí. D'aquí. D'un noi pare, com és normal. Et pregunto el nom. No té res a veure amb l'acció que se m'acusa. I et volies fer avortar? Això pretén el comissari, que sembla molt interessat en aquesta possibilitat. Bé, I tu què hi dius? Que no en tenen cap prova. És veritat? Hem arribat a temps per impedir la intervenció, quan el doctor ja ho tenia tot a punt. Assenyala els objectes de la taula. Aquest és el material incautat. Encara que sigui d'ús corrent en un consultori ginecològic, hi ha aquesta bomba, amb la qual com xucla l'embrió... Sí, entenc, entenc. I aquesta és l'evidència? No, deixi que l'expliqui. Sí, valdrà més. Arran d'una denúncia, ara fa una mesada, vam sotmetre el doctor Drus, un ginecòleg, a observació. Una denúncia de qui? Anònima, potser? Sí. I la policia fa cas de les denúncies anònimes? Segons, i com? En general no, però aquesta vegada, senyor director, era una denúncia molt concreta i formulada en termes poc habituals, absolutament correctes. Valia la pena d'investigar-la, i vaig dedicar-hi dos dels meus agents, els quals aviat van establir que, de tant en tant, el doctor Drus rebia parelles o dones soles. Que ja és ben estrany, tractant-se d'un ginecòleg. En hores que no eren les de consulta, i en absència de la seva infermera. Es va investigar també sobre aquestes pacients, però cap no està disposada a testimoniar contra seu. Per què, senyor comissari? Per què aquest interès a perseguir, a desacreditar un home? Ha faltat a la llei. Si de cas, una llei injusta. La justícia no té res a veure amb la llei, que es refereix a l'ordre que una societat creu convenient de donar-se. Ens calia, doncs,
trobar-lo en plena feina. No podíem sospitar que aquest cop la pacient seria la senyoreta. Ho lamento molt, senyor director. No es preocupi. No és culpa seva. Tots ens podem equivocar. Sí. Pel que entenc, el seu agent no ha sorprès cap activitat de caràcter sospitós en un consultori ginecològic. En aquest cas, les evidències circumstancials, si és que se'n pot dir així, no en són de cap utilitat. Podem estar raonablement segurs que cap tribunal no les acceptaria. Però hi ha els antecedents del subjecte, senyor director. Sabem d'una manera positiva que ha practicat avortaments clandestins i que la seva filla està embarassada. Ella mateixa ho ha recordat. Sí, però no deu pas ignorar que les embarassades es fan examinar sovint. Avui els metges insisteixen en un control de la gestació. Ho sento, comissari, és poc convincent. M'inclino a creure la vida. No estic disposat que l'arrosseguin pel fang. I amb ell el meu nom per una simple sospita. No era pas aquesta la meva intenció, guardi. El meu projecte, amb el seu permís, era un altre, presentar la seva filla al tribunal com un agent especialment enviat per nosaltres, al consultori del doctor Drus, per tal de comprovar si aquestes sospites eren fonamentades. No veig que sigui tan graciós, senyoreta. Doncs ho és. I grotesc i tot, si vol que li ho digui. Tan incompetent creu el doctor Drus que sigui incapaç de distingir una dona verge d'una dona prenyada? Perquè no es deu pas imaginar que si me venia a col·laborar en aquesta comèdia declararia el meu estat davant d'un tribunal, oi? Sí, comissari. Cal reconèixer que és una idea poc premeditada. Perdoni, hi hauria prou amb declarar que el doctor s'avingui a intervenir al simple requeriment de la interessada i que fou detingut abans que tingués temps de procedir a cap examen i, doncs, adonar-se'n que l'embaràs era simple. I ell, esclar, en veure's atacat, no demanaria que m'examinés un altre metge. És poc probable. La comprovació de l'embaràs més aviat el perjudicaria. Quina mentalitat més retorta i poc realista! Em veu, em sent parlar, i com si res. Què li fa pensar que jo podria participar en aquesta combinació tan elegant? El fet d'ésser culpable, senyoreta. Culpable de què? Jo no n'he reconegut cap de culpabilitat. Però ho és. Per un simple examen no es paguen 18.000 pessetes. Ni per un avortament. Se'n paguen moltes més, comissari, ja ho deu saber, perquè són vostès qui ho han encarit. En veure que el comissari calla. És cert, comissari? Sí, normalment se'n paguen més. El doctor Drus deu ser un idealista, a la seva manera. Raó de més perquè em negui a afegir-me a la colla dels seus persecutors. Té raó. No hi ha cas, comissari. Què he de fer, doncs? Tancar la investigació i deixar-lo en llibertat? No, no. Retingui'l, si ha deixat rastre. El director s'arronsa a les espatlles i es disposa a marxar. Anem, Lida. La noia no es mou. El director repeteix. Anem, Lida. No. Si autoritzes que el retinguin, jo també em quedo. Per què? Com et pot interessar la sort d'aquest individu? M'interessa. Si no m'haguessin trobat al seu consultori, no l'hauríem detingut. L'hauríem detingut al moment de fer-ne avortar un altre. Què els ha fet aquest home que li reca tant de deixar-lo anar? Forma part de l'oposició política, potser? No tolero aquestes suposicions ofensives, Lida. Si el comissari assegura que es dedica a practicar avortaments, senyal que té bons motius per creure. No n'hi ha prou que ho cregui. Ho ha de demostrar. Ho demostrarem, senyoreta. No s'amoïni. Podem pressionar, com vostè diu, a aquestes dones que han acudit als seus serveis. Fàcil, doncs. Però mentrestant, sense proves, no el pot tenir tancat. Què dius, pare? El comissari té les seves responsabilitats. Molt bé. Em quedo. I si cal, aniré a judici. Però ho desmentiré tot. Els acusaré de brutalitat. Et convé, pare, aquest enrenou? Abans que el director pugui contestar, el comissari obre l'intèrfon pel qual parla. Durà? Sí, comissari. Deixeu en llibertat el doctor Drus. En llibertat? Sí. Que signi una declaració conforme l'hem tractat correctament. A les seves ordres. El comissari tanca l'intèrfon. Gràcies, comissari, per la seva comprensió. Com ha dit vostè. Com ha dit el meu subordinat a les seves ordres. Hi ha un despatx des del qual pugui telefonar privadament? Naturalment, aquí al costat. El comissari l'acompanya fins a la porta. En tornar a la taula hi ha un silenci que aprofita per esquinçar el paper on havia apuntat el nom del doctor i les seves dades personals.
No cada dia té ocasió de fer una bona obra, n'estic segura. No ho sé. I directament em faig còmplice dels danys que aquest individu pugui ocasionar. Danys? Si és un ginecòleg competent. No ho sé, que una dona exposa la seva vida en una d'aquestes operacions? També l'exposa en perill, i més i tot. Hi ha estadístiques que demostren el contrari. Aquí, on la prohibició fa que moltes d'aquestes dones caiguin en mans de sapastres. És la llei, doncs, que posa en perill la nostra vida. Quina mania d'acusar la llei, eh? Clar que sí, si és ella que ens desposseeix del dret de disposar de nosaltres mateixes. Amb aquesta mena de raons es podria fins i tot abonar el suïcidi. I per què no, comissari? Vostè és d'un nihilisme increïble. No respecta res. Em preocupa el seu pare. No me tan recte. Si de fer o d'ajudar a fer unes lleis repressives per als altres se'n diu ser recte. Però vostè se n'aprofita per quedar impune. Sí. Però no pas per aquesta suposada rectitud, sinó pel seu egoisme. D'altra banda, jo no hi crec en aquestes lleis, comissari. Opino que són immorals. És doncs moral de transgredir-les. I arrossegar el seu pare en la transgressió. Un favor que li faig. Ah, i li ho ha dit algun cop com pensa? No he pogut. Era una criatura, sap? Fins ara no m'he posat en situació de parlar-hi. Cal que passi alguna cosa greu, que els afecti, perquè els pares escoltin. Mm. No deu ser pas per això que s'ha fet prenyar, oi? No m'he fet prenyar, comissari. He quedat prenyada sense voler en un moment inoportú. Però vostè sabia a què s'exposava. Quan corres, acceptes el risc d'ensopegar i caure, però no vol dir pas que et conformes amb les nafres que et fas. Entra el director. Bé, ja ens acudem. El director i l'Ida es disposen a marxar. El director allarga la mà al comissari. Jo repeteixo les gràcies, comissari. Mai que convigui ja sap quan em pot trobar. Naturalment confio en la discreció del seu subordinat. Pot confiar-hi. Bon dia, senyor director. El director i l'Ida se'n van. El comissari resta dret. Estona després, en un lloc del parc. I ara conto-m'ho tot des de bon començament. Què t'he de contar? És prou clar que vaig dormir amb un noi i que ens van distreure. Us vol distreure? I això et sembla prou motiu per voler fer-te perdre la criatura? La noia no contesta. A veure, de què coneixies aquest tot? Me'l van recomanar. Qui? Una amiga. Tens doncs amigues que també s'han trobat en aquesta situació? Algú. Mai és de 18 anys. I quant de temps fa que dura? Vols dir això meu? Prop d'un any. Tenies 17. Una nena. O sigui, segons tu, algú sense necessitats. D'aquesta? D'aquesta, sí. No et pot fer estrany. Potser no te'n recordes ja. Però també les tenies tu a la meva edat. I les tenia la mare. Com t'atreveixes? Gairebé m'alegro que ni sí, per sentir. Com li podria ofendre la veritat? Quin mal pot fer la veritat a ningú? Hi ha moltes noies que es conserven honestes. Sóc honesta, mare. Ho sóc tant com pot ser una persona. Per què em tractes de deshonesta pel fet d'haver dormit amb un noi? Jo crec que ho és la societat. És ella qui em perjudica en prohibir-m'ho i no jo que la danyo en fer-ho. Dida, suposo que t'adones que tot això ha estat un gran trasbals per mi, que m'has ferit i que desgrata com em sento m'ho prenc amb serenitat. De maltractar-te, de fer-te crits, m'esforço a parlar amb tu, a comprendre't. I ja saps que no tots els pares ho farien, que de fet no ho faria, ho farien ben pocs. Pare, tu, de jove, quan eres solter, bé, hi devies anar amb noies. Què vols dir amb això? Si anava, era d'una altra classe. Sempre? No hi va haver mai, ni per excepció, una noia de casa seva, de les que tu anomenes decents, si fan fa com jo. Si va ser, senyal que no era tan decent com això. I tu sí?
Com és que ho eres tu si anaves amb d'altres noies i no ho era ella que potser no dormia amb ningú més? Em sembla que oblides que entre un home i una dona hi ha diferències, Lida. No oblido res. La diferència que fa que hi puguin haver relacions sexuals. Quina altra, pare? És que no vols entendre. Si m'ho expliques... No tens la prova tu mateixa d'aquestes diferències. Ets tu la que està prenyada i no pas ell. És una diferència biològica, pare. D'això parlava. Però com pot fer això que siguem diferents com a persones? I de la moral què en fas? Et convé deixar-ho davant, esclar. Quina moral, pare? Una per l'home i l'altra per la dona. I més encara, quan l'una contradiu a l'altra. La complementa, deus voler dir. No, la contradiu. Per què ha de ser perdonable en un home aquell mateix acte que no ho és en una dona i que no podríem fer l'un sense l'altre? El pare calla. I l'home ho sap, això. Sap que ell no li valdrà cap blasme i potser fins i tot serà motiu que se l'envegi. Perjudica la dona, la qual cosa no el priva pas de tirar-se. No vull sentir aquell llenguatge, Lida. Ja sé que ara els joves no teniu cap respecte, cap escrúpol, però estalviem els bons guries, sisplau. T'estalviarà els fets un llenguatge més polit, més hipòcrita? Li parlaries així a un fill teu, a un noi, si hagués deixat prenyat a una noia? Li diries que ha fet un acte deshonest, indecent? A mi, en canvi, m'ho dius. Per què, pare? No li ho aprovaria, si fos tan jove com tu. Fugis d'estudi! Però així i tot, ja m'has contestat. A un home li concediu la llibertat del propi cos, a la dona li negueu. I vull que sàpigues que no ho accepto. Qui ets tu per fer la llei? I tu? Tots vosaltres? Qui sou? Qui us ha donat el poder de legislar sobre el meu sexe? La societat, Lida. No n'estiguis tan segur. També jo en formo part. Però és que no se n'adona que el nostre ordre, un ordre civilitzat, descansa sobre el sexe de la dona. Sou responsables del futur, de la continuïtat. Ja hi som! Ens engavieu en nom de la família patriarcal! Tanmateix, potser hauria d'estar contenta. Em puc treure un petit avantatge. Quin avantatge? No deus pas voler tenir un bastard per mi. Per què seràs? Ah? Amb qui? Amb el teu seductor. Ah, no em va seduir ningú. Tenia tantes ganes només que ell. O sigui, l'he dit, pare. Molt bé, doncs discutirem per una qüestió de noms. El teu amant, si vols. No se t'ha acudit que els sentiments que ens inspiren les persones no són a perpetuïtat? No es tracta de sentiments, ara. Es tracta de complir amb un deure. Qui és? Un company d'estudis, potser? La noia calla. Que et negues a dir-ho no canvia res, eh? Pots fer-ho més difícil i prou. Ja saps que disposo de recursos suficients per trobar-ho. Sí. El teu càrrec t'assegura la col·laboració interessada de la policia. Però no t'atreviràs a servir-te'n. Una investigació deixa papers en un lloc o altre. I també hi ha la memòria dels homes. Alguns podrien aprofitar-se'n. Perquè no tots són amics teus, com el comissari Frol. Sí, aquí puc. Potser sí. Però ell el meu consentiment. Què en fas? Vas escollir. No pas per sempre. No és el mateix anar-se'n al llit amb un home perquè t'agrada o l'estimes que volar-lo al teu costat tota una vida. Sobretot quan has descobert que és feble de caràcter. No em casaré, pare, ni amb el meu amant, ni amb ningú més. No pas mentre ho pugui evitar. I què tens contra el matrimoni? Que fa del marit el propietari de la muller. No és pas veritat. Sovint en una casa és la dona qui fa la llei. Sí, però no la fa els codis, que és el que compta. Avortaré. Un altre cop la policia potser no serà tan oportuna. No toleraré aquesta monstruositat. No vull que se m'assenyali com a còmplice d'un crim. Que siguis el meu pare no et fa responsable de res. Tinc una vida pública, Lida. La vols destruir? Això redueix en totes les teves raons. No, no, n'hi ha més. Però més m'estimo que en parlem amb el teu pare. Mira, si ja ens deu esperar. Esperar? Sí, a casa. I com sap? Li he telefonat des de la comissaria. Per què? Sé que ets voluntarosa i treballa de la teva barateria. I què et fa suposar que ell serà capaç de convèncer-me quan no ho aconsegueixes tu? L'autoritat moral que li dona el seu estat. El mira. Lida s'ho pensa, però el segueix. Molt bé, ens encararem al sant baró. Thank you.
casa del pare de Lida, uns moments més tard. L'oncle capellà els està esperant. Els dos homes encaixen en silenci. Després el sacerdot s'adreça a la noia, que s'ha quedat una mica enrere. Filla meva. L'oncle allarga les mans cap a ella, però la noia no fa ni un gest. Què és això que em diuen que has fet? Un acte totalment natural, oncle. Natural? Bé, no tots els actes naturals són igualment innocents o desitjables. No ho són, certament. Quan ens perjudiquen no posen en perill la nostra ànima. Fins on jo sé, oncle, la copulació no perjudica els casats ni amenaça la seva salvació espiritual. Per què ha de perjudicar els solters, doncs? Que potser són fets d'una altra pasta? No és l'acte en ell mateix, Lida, sinó la intenció amb el que és fet. En tenen algun altre els casats? Ja saps que sí. Tu volies únicament satisfer la teva luxúria. Està prohibit menjar amb gana. Però és pecaminosa la golafreria i tu t'has mostrat golafre. Escassament. Dos o tres cops cada setmana. Sé de joves casats que ho fan cada dia. I sovint més d'una vegada. Lida, no puc consentir aquesta falta de respecte. Les impertinències, sisplau. Oncle, vostè parla de luxúria. No seria més just parlar d'amor? Si no és una excusa per justificar el llibertinatge. No poden creure que l'amor sigui alguna cosa més que un eufemisme per copular. Oncle, vostè ha dormit mai amb una dona? Lida! Digui, ja ha dormit? Saps perfectament que el meu ha estat noveda. I abans, de jove, quan encara no havia fet els vots? Sempre vaig tenir prou fortitud. Com pot distingir, doncs, entre la luxúria i l'amor? Com pots saber que el coit no és sempre ni de bon tros l'acte brutal que s'imagina? Dos amants que s'enfonsen l'un en l'altre busquen tant una satisfacció física que el cos els demana com el goig de l'atensament. Mai no he sentit una tendresa més pregona ni una puresa de sentiments tan clara com quan ell reposava dintre meu. Sereu una sola carn. Vol dir també que sereu un sol esperit. Sofismes, Lida, sofismes. També els animals copulen. I ho fan al seu temps, i no deshora, com tu. Sóc una dona, jo. Algú que afegeix alguna cosa a l'instint i el transforma perquè pugui ser part de l'amor. I per què dius a deshora? Hi ha una hora oportuna per estimar, potser? Tanmateix, no voldràs confondre l'amor amb la gratificació de la teva luxúria. L'amor és una realització del teu ser amb una altra persona. Conec aquesta desgraciada fraseologia que l'existencialisme va posar de moda. Ens realitzem en Déu, Lida, no en els homes ni en ells. És un Déu que no em coneix, que no m'assisteix, al qual no puc recórrer perquè està al costat vostre dels legisladors que sense amor em sacrifiqueu a uns esquemes interessats. No, oncle, no. Vostè ven, però jo no compro. Ai, has canviat molt, Lida. Si aquestes són les idees que el teu amant t'ha donat... I per què no he de ser capaç d'una reflexió personal? Per què? Perquè potser sóc una dona? És aquesta naturalesa femenina que em priva de mirar el meu entorn i de treure les conseqüències del que veig? Ni vosaltres no podeu sostenir això. I probablement perquè sóc jove, sóc encara massa honesta per posar trampes al meu pensament o a la gent. Només hi pot haver amor entre un home i una dona? No, entre persones que s'elegeixen, homes o dones. Allò que en diem amor pels pares o pels fills és... un efecte condicionat per moltes altres coses que s'hi barregen. Oh, molt bonic, noia. I aquest amor teu entre mascle i femella no s'hi barreja res més. Si és amor de debò, no. Tot en forma part i no se'n pot distingir. No discutiré una aberració semblant. Fins i tot l'acceptaré de moment. Perquè et vull fer una pregunta. I ell,
aquest noi? També t'estima així? Si és un noi... Lida i l'oncle se'l miren. Sí, perquè aquest excés de reticència em fa creure que podria ser una persona més gran. Potser fins i tot un home casat. La qual cosa, esclar, faria el pecat encara més negre, més horrible. Tranquil·litza't, pare. Si fa no fa, és de la meva edat. Solter i sense compromís. T'hem preguntat si també t'estimava d'aquesta manera. No. O sigui, doncs, que només ets tu. Tampoc ara. Per això no tinc intenció de tornar-hi a dormir. No es pot pas dir que hagi durat gaire. Doncs. No. Suposo que rarament pot durar. Bé, no pot pas negar-se que de sincera ho ets. Si he vist prou, em sobrarà temps d'enganyar-me i d'enganyar els altres. I on et deixa això? Aquí. Sola. I prenyada. I prenyada. Es fa un silenci. La naturalesa, Lida, va a la seva. La procreació. El sexe, ben a l'inrevés del que creuen tan joves, no pot separar-se de la seva primordial funció genètica. Sí, que... oncle, i s'ha cregut sempre. L'única diferència, si de cas, és que abans ningú, o gairebé ningú, no gosava dir-ho públicament. La sexualitat no s'extingeix amb la capacitat de procreació. Fins i tot l'Església ho ha reconegut amb aquest silenci que sap observar quan li convé. Ni ella no prohibeix la copulació a les dones menopàusiques. Si és que són casades, esclar. Lida, m'adono que estàs més pertorbada que no m'havia imaginat en parlar amb el teu pare per telèfon. Ho havia d'haver vist. Pertorbada? Potser sí. Ara, no pas per res que hagi fet, ni per res que vulgui fer, sinó per aquesta intromissió en la meva vida. Que també és una mica la nostra. Per què us importes, Lida? Jo? No. Us importen més les meves decisions i com poden afectar la vostra imatge i potser uns conceptes morals arbitraris que, d'altra banda, no us fa res transgredir mentre no se sàpiga. La prova és que ni l'un ni l'altre no m'ha preguntat què sento, com em sento. Saps molt bé que hi ha coses més greus. L'avortament. Sí, l'avortament. Encara que posar-te al llit amb un xicot fos només assumpte teu, ara ja no ho és. Oncle, el pare ha volgut que parléssim, però ja fa estona que em pregunto de què. D'una ànima, Lida. I si és femella? S'ha decidit ja, si ensenyen les dones? Cal que et recordi que hi ha una consciència, una vida humana en joc. Quina? La del fetus que busca el ventre. De moment, tot just és un embrió, oncle. I què saps tu? El mateix que sabríeu tu i l'oncle si us preocupéssiu de debò de la vida i de la mort, de l'home. Biològicament, no hi ha ésser humà fins que no s'ha desenvolupat el sistema nerviós central. La biologia no és una ciència exacta. Ben cert, però s'ocupa d'investigar fets comprovables que, d'una manera o altra, potser la religió ja havia sospitat. La vida s'ha de respectar sempre. Un òvul no fecundat, viu. Un espermatozou, viu. Vostè es deu haver masturbat, oncle. Prou, Lida. No vull sentir una paraula més. Tots tres callen. Hi ha una manera de tenir sempre raó, imposar el silenci. Té l'avantatge que estalvia pensar. He dit que prou! No, que parli. No. Per insultar-te? No l'he insultat. Masturbar-se forma part de les activitats sexuals normals i corrents de l'home i de la dona, sobretot d'adolescents. Volia dir-li, oncle, que la mena de respecte a la vida que vostè predica exigiria que cada espermatozou fos aprofitat, que cada òvul fos fecundat. La qual cosa no és possible. No ho és. La naturalesa pròdiga malversa molta vida per tal d'assegurar-se que continuarà. I a aquest malversament hi contribuïm totes les dones que volem cada mes sense buscar la fecundació, tots els homes que s'abstenen de copular i prefereixen que la semença es perdi en pràctiques autoeròtiques o en descàrregues nocturnes. Vol que li sigui del tot franca, oncle? Digues. No li reconec el dret de parlar-ne de la vida, perquè vostè la nega.
perillosa acusació quan defenso precisament la reproducció contra l'esterilitat de l'erotisme, el fruit del teu ventre contra la voluntat de destruir-lo. Defensa? Com? Des d'on? Ho sento, oncle, però no puc acceptar els punts de vista privilegiats d'algú que per principi ha escollit contra el sexe. Perquè jo, oncle, i escolta'm també tu, pare, no em nego a tenir fills, perquè tenir-ne forma part de les meves capacitats. Però han de ser fills que vulgui, que vinguin quan jauré sota un home amb la intenció que me'ls faci, i no engendrats a l'atzar quan encara no estic preparada per acollir-los. Tinc 18 anys! Si ets prou gran per obrir-te, també ho ets per parir. No! El meu cor reclama satisfacció física, però no sóc prou efectivament madura per fer-me responsable d'algú altre. Tenir un fill és alguna cosa més que parir-lo! Vull ser comprensiu. Potser la teva actitud s'explicaria, encara que no fos lícita ni del tot perdonable, si t'havies d'encarar tota sola i en condicions adverses amb la teva maternitat. És cert que condemno i condemnaré sempre l'avortament, però em puc fer càrrec que una noia enganyada per la mala fe d'un home i rebutjada pels seus s'espanti i en la seva desesperació no sap trobar cap més sortida. És en part l'egoisme dels altres que l'acorrala un acte criminal. Però tu, és el teu pare Lida qui vol que tinguis aquesta criatura. Senyal, doncs, que està disposat a ajudar-te i a fer-te costat. Potser sí. Però el problema no és aquest. I si ho fos, encara caldria veure en quines condicions. No n'ha posat cap, fins ara. Vol que em casi. I quin mal hi ha, això? Ja ho sap ell, que no vull amos. Entenc molt bé la jugada. Digues, pare, acceptaries que tingués un fill natural? Ja saps que no te'l pots permetre. Jo? Ets tu qui no pots. Si avortava i se sabia, la teva carrera podria patir. Però tampoc no et faria cap favor una filla soltera amb una criatura. Un cop més, és en tu que penses i no en mi. Jo ara sóc simplement un problema al qual busqueu una solució la més senzilla. Però us arreu, perquè que la naturalesa m'hagi fet una mala passada no m'obliga a encadenar-me per tota la vida. Ni a un home, ni a un fill. O sigui, el pecat, però no la penitència. Us heu preguntat mai què és una dona? Vostè, oncle, i és natural, i deu veure aquest pou de lascívia que Déu ha posat en el pas dels homes perquè hi caigui. I tu, pare, una joguina que té l'avantatge d'assegurar-te una descendència en el millor dels casos. No pas, doncs, algun bon esperit sensible amb un cos que necessita companyia. En feu, potser sense adonar-vos-en, algú d'una altra espècie, algú pel qual podeu decidir. Mutileu la dona. Estàs molt nerviosa, Lida. Tranquilitzi'm, doncs. No he fet res més. I per això veig com pateixes. Com parteixes d'uns falsos principis i d'una apreciació incorrecta de la realitat. Sempre hem defensat la dignitat de la dona, nosaltres. Cal creure, doncs, que això que esteu fent ara és una excepció. Sé cap on vas i què t'extravia. Lida, et sembla que el teu pare i jo coaccionem una llibertat que reclames com tota persona. Fixa-t'hi bé, com qualsevol altra persona. Però observa que aquest retall que hi fem i que tant et preocupa és per protegir una altra llibertat més essencial. És per protegir aquesta llibertat. Tu, a tot estirar, t'has de subjectar a unes regles que, encara que et vinguin cost amunt, no et destrueixen. Torcen la teva voluntat, sí, però et deixen intacta. Per al teu fill, en canvi, és una qüestió de ser o no ser. Però sí, ja ho sé. Aquesta criatura no és encara, o si vols, és tot just un projecte. No és això! Les raons filosòfiques es converteixen en arguments religiosos, en llavis de vostè. No em molesta que et mostris tan agressiva. I fins i tot em sembla positiu. Vol dir que, en el fons de tu, hi ha un sentiment de culpabilitat. Te'l combats, sí, però... Oncle! Entre vostè i jo hi ha prop de 30 anys de distància. Una diferència de sexe i una diferència d'estat.
Qualsevol de les tres coses és suficient per facilitar els malentesos. Totes tres plegades els fan inevitables. Per què em carrega ara amb sentiments que vostè s'imagina que podria tenir en el meu lloc i que, si fos, no tindria? No compta per tu el coneixement de les persones? L'experiència que donen els anys i tota una vida dedicada a rebre confidències? D'aquí, oncle. D'una colla de dones espantades que sempre se'ls ha fet por? I així tot, no pequen contínuament? No li confessen setmana rere setmana aquelles mateixes faltes en les quals han promès que no hi tornaran a caure? Davant d'aquesta reincidència, no ha pensat mai que els sentiments de culpa són superficials, imposats, mentre que sota n'hi ha d'altres més autèntics? No sap res d'elles, oncle, i encara menys de mi. Sé, si més no, que estàs disposada a justificar un crim, sigui quin sigui. Si vostè creu que no li calen justificacions per acusar-me, per què n'hauria de fer valer jo per defensar-me? Oncle, vegi que se m'està perseguint. El sol fet que el pare l'hagi cridat i que vostè hagi acudit és una persecució. Estàs plena d'orgull, Lida. I d'una insolència intolerable. Ets la meva filla i tens uns deures que de grato per força. Compliràs. Ara toquem de peus a terra. Tornem a ser allí on érem. Tu dones ordres, jo ho veig. No et fa pena, pare? Estàs decidida a no tenir compassió de ningú, eh? Ets un home poderós. I jo, una simple noia massa insegura d'ella mateixa. Insegura, dius? Sí, sí, pare. Massa insegura per acceptar allò que tantes troben natural. Un fill inesperat. Em sento com el caire d'un abisme molt profund. I vosaltres, en lloc d'arrencar-me'n, m'hi empenyeu amb totes les forces. He de sofrir la meva condició de família com si fos una gossa, i no allò que sóc, una dona. Bé, t'has deixat arrossegar per la sexualitat. Sí, i calia que fos vostè qui em sortís amb aquesta reflexió. No ha preguntat mai a cap dona com viu la seva sexualitat. Sap què hi ha al fons i més enllà d'una vagina que un home omple? Em dubtaria. Vostè els pregunta quantes vegades ho han fet i en quines posicions, perquè, és clar, n'hi ha de més pecaminoses que d'altres. Deixi-les parlar algun cop, provoqui la seva confiança i aleshores sabrà que una dona, amb la copulació o d'altres pràctiques sexuals, satisfà més que un desig físic. Li diran com es fonen de tendresa, com el bo i millor d'elles es vessa, s'escampa per donar-ho. Aquesta és la meva sexualitat, oncle! Bé, bé, jo diria que te'n fas una idea massa romàntica. Però si és així, com expliques, encara s'entén menys que no vulguis ara el fruit d'aquesta tendresa. És prematur! Sí, sí, sí. Ja sé que has dit que no estaves preparada. Jo et contestaria que ho estàs des del moment que ets capaç d'engendrar. Certament. Escolteu, als 12 anys ja estava preparada, per així com ho enteneu vosaltres. Ja havia menstruat, però no vaig dormir amb cap home fins ara fa mesos, als 17. Per què aquest lapse? Abans físicament apta i sovint devorada per la curiositat, m'hi refusava. Ho enteneu, això? És el que solen fer totes les noies. I moltes continuen refusant-s'hi fins al matrimoni. No parlo de convencions, pare, sinó de la persona que sóc. Que és cadascú de nosaltres, i d'allò que sent. I no has pensat que aquest fill també és d'algú altre? Ho sap el teu amant, que estàs prenyant? Sí, li he dit. I que volies avortar? També. I està conforme? No ha dit ni una sola paraula en contra. Teniu la intenció de casar-vos abans que us passés això? Jo no. No has dit que l'estimaves? No té res a veure, oncle. Ah, no? Encara m'hi perdo més. Per què vostè parteix del principi que els sentiments s'han de sancionar amb actes legals o religiosos, i si pot ser amb els uns i els altres? Aquests contractes poden ser molt útils socialment, però pels enamorats no tenen cap força. És ben possible. La qüestió és admetre que hi poden haver d'altres motius que fan aconsellar pel matrimoni. Escolta, Lida, encara que no t'agradi, hi ha una cosa que compta per damunt de tot. I és que no te'n deus pas voler anar a viure a un desert, eh? No. No he d'amagar-me de res. I si alguna cosa amago, és per protegir d'altres persones. D'acord.
Hi ha gent a la qual no fa res de vida marginada, però no crec que tu siguis d'aquestes. D'altra banda, no et pots casar per raons molt precises. M'agrada que no te n'oblidis. Perquè si tot això és una preparació per fer-me dir el nom del meu amic amb la intenció de pressionar-lo, que al seu torn em pressioni... No, en absolut, no. Però el món no s'acaba amb ell. Hi ha altres zones. Hem quedat... Deixa'm acabar. Et proposo un tracte. Un tracte en el qual, com en tots els tractes, cedirem una mica tots dos per obtenir al mateix temps un avantatge. On vols anar a parar-les? Aquest pròleg no... Escolta i espera, escolta i espera. No has estat prou brillant perquè em vinguis amb objeccions, ara. Si acceptes, tindràs el fill. I aquesta és la concessió. A canvi, tindràs també la llibertat que reclames i en les millors condicions. Hi ha una pausa. L'Ida es limita a mirar-lo. Bé. Dono per descomptat que ets del tot sincer en dir que no et pots casar amb el teu sabó. Amb el teu amant. O sigui que no et fa parlar el despit. La noia assenteix. Perfectament. I ara escolta'm bé. El gra. Què diries de casar-te amb algú que no tan sols acceptaria el teu fill, sinó també que únicament fossis la seva muller d'una manera nominal? És dir, que et deixaria ben lliure de disposar de la teva persona. Una immoralitat no en condona una altra. Que en la immoralitat hi hagi graus vol dir que algunes són preferibles a d'altres. Quan es parla de la llibertat d'una casada, ja sabem l'ús que en farà. No és pitjor el pecat d'escàndol? Què contestes? Que si hi ha un home capaç de consentir això en aquests termes, és un infeliç. I què vols, doncs? D'una banda et negues a dependre d'un marit, de l'altra menysprees un home que se'n podria fer càrrec. Suposo que per alguna raó innoble. Si qualifiques així l'ambició. I qui és aquesta perla? El conec? Vagament. És un dels meus ajudants. En Frol. En Frol? El competent? Exacte. El competent. Si li asseguro el lloc d'ambaixador que cobeja des de fa temps, no dirà que no a res. Sap que sense mi no té cap possibilitat. I si hi fos, i jo m'ho proposava, podria fer que ho passessin per. La meva protecció, en canvi... No és tan fàcil jutjar el caràcter de les persones. Et podries equivocar. En aquest cas no. Una paraula meva, eh? Continues prescindint dels meus sentiments. Que vulgui o no vulgui un fill, no depèn gens ni mica de si em caso o no em caso. Ja hem quedat que en un tracte s'han de fer concessions. Tindràs el fill. Un fill que, si tan estrany ets sense ell, pot criar-lo lluny de tu. I tot això, aquesta proposició tan decent, no és pas per amor ni per cap mena de respecte humà, sinó per no exposar-te a una societat que vol que es conservi una façana de moralitat, encara que tot el que hi ha darrere sigui terriblement mesquí. Heus així que per uns mòbils malvats fas allò que la gent en diu una bona acció, mentre que jo, per pura honradesa en mi mateixa, em disposo a fer-ne una de dolenta. És curiós, oi, oncle? No puc, certament, aprovar sense reserves un mercadeig que et facilitarà una vida impúdica, a la qual et veig massa inclinada. Però, si aquest és el preu que s'ha de pagar per salvar una ànima immortal, per força hi he de donar el meu assentiment. Per arribar a aquest resultat hem parlat tant... que la dificultat d'explicar-se s'afegeixi encara la de fer-se entendre. Quina sordidesa. No tornem a començar, Lida. Espero la teva resposta. I si és negativa? T'aconsello que no ho sigui. Si m'obligues, sabré on fer-te tancar vigilada de dia i de nit, si cal, perquè no em desobris. No tinc cap més alternativa, doncs? No. No. No l'he tinguda mai. Amb una mena d'ironia ferotge, potser per no posar-se a plorar. Caldrà que compri un àlbum perquè no es perdi res de memorable d'una família tan ben avinguda. Thank you.
la noia, vestida de núvia, i el seu marit al moment de sortir de l'església. El gran dia. Acabàvem de casar-nos, en una cerimònia oficiada per l'oncle, i ens disposàvem a emprendre un llarg viatge de noces blanques, tal com havia estat convingut. La mare, amb el seu nadó als braços. És un noi. Va néixer al cap de 5 mesos en una torreta que havíem llogat a l'estranger. No fou declarat fins al cap de 90 dies. En Lau, cap als 8 anys, a l'escola, amb l'uniforme de col·legial. Després d'haver tingut un preceptor, em va semblar convenient que es relacionés amb d'altres nois. Aleshores jo tenia una mare. Un xicot d'uns 28 o 29 anys, a la plaça del poble. És ell, en Marc. Poeta, pintor, cineasta, un perfecte bohemi d'un anticonvencionalisme absolut i pel qual hauria fet ximpleries si almenys no m'hagués frenat. En Lau, vestit de blau marí de cap a peus. El flanquejaven Frau i Lida. El dia de la primera comunió. Per què no ens hem estalviat cap de les cerimònies habituals, començant per les religioses? Potser per compensar les meves derrotes, vaig permetre que a la fi en Marc em fes un retrat tal com ell volia. Nua. Nu de Lida. En Marc, poques vegades havia fet coses figuratives i encara menys retrats, em va saber captar amb fidelitat, sense embellir res. La tela va passar al meu tocador, d'on no s'ha mogut. Ni el pare ni l'oncle no m'ho perdonen, però hi ha tantes i tantes coses en què no estem d'acord. En Lau, a cavall d'una moto nova de trinca. Als 17 anys. Li havia promès una moto si no suspenia cap assignatura i vaig complir. Aquella mateixa hora, a París, on se celebrava una exposició de les seves obres, en Marc, que mai no havia volgut tenir cotxe, era víctima d'un vulgar accident de circulació. Ho vaig saber el matí següent en llegir la notícia al diari. Em volia matar. Eren 12 anys d'amor, de felicitat, i tots dos ens pensàvem que envelliríem plegats. Però en Lau, que tornava inesperadament a casa amb algú cridant «Mare!», vaig desar de nou els complicats. Un grup d'homes que vesteixen uniformes. Feia anys que la nostra darrera colònia ens donava feina i a poc s'havia format un exèrcit d'alliberament nacional que, tot d'una armat per altres potències, pretenia expulsar els colonitzadors. El Lau i una noia asseguts en un banc en un jardí públic. En Lau i la Trina, la seva primera i darrera noia. Té 19 anys i ella 17. Els que jo tenia em coneixen Txell. Com que l'havia criat sense tabús, ensenyant-li a ser franc amb mi, em digué que l'estimava i que dormíem plegats. Lau, vestit de soldat. 3 dies abans de sortir cap a la colònia, quan encara m'havia complert els 21 anys, en Lau, el dia abans d'anar-se, ens confessà a la Trina i a mi que la seva intenció era passar-se al camp rebel. Encara que no se'n parlés, com era natural, d'altres ho havien fet.
Sala d'estar amb una balconada al fons que dona al jardí del xalet. Lida és a la balconada mirant cap al jardí. Parla amb algú que no veiem. Em sembla que he deixat obert. On vas amb això? Ja t'ho diré. Encara no has tingut carta? Es veu que tu oloraves, eh? Tot just fa un parell d'hores. Que està oberta? Trina deu fer que sí, perquè Lida travessa l'habitació i surt per la porta. Puja! Tu no? Sí, ahir amb el darrer correu. I que no era bonica? Per què? No, per la cara que fas. He deixat casa. Lida entra a l'estança i darrere seu Trina. Casa teva? Sí. Potser caldria dir que m'han tret. Trina deixa la maleta arran del moble i la bossa al costat. Estic prenyada, saps? I ells no hi estan conformes. No hi estan conformes. Però si no se't nota res. Ja. I això que estic de 3 mesos. Però la mare, que no se'n perd ni una, ha observat que la capsa de tampons no baixa. Potser els compta. I havia d'haver pensat en això. Li he hagut de dir, doncs. I t'han tret. Sí, bé. Hi ha hagut un sacre mental. De primer em creia que els calmaria en dir que em faria avortar, però ni així. M'han tractat de perduda, de degenerada, i ens hem anat enfilant tant que hem arribat allò que ja no era filla d'ells, que renegaven de mi. De manera que he fet les maletes i... Aquí em tens. Si em deixes clar. Dius que vols avortar? Sí, ja tinc un metge i tot. I hora per aquesta tarda. Ja veus que ha vingut d'un pèl que la mare ho descobrís. Un dia més i no hi havia problema. I en Lau sap que estàs prenyada? No li vaig voler dir perquè no se n'ha més preocupat. Si és així, potser a ell no li agradaria que avortessis. Des de bon començament vam quedar que de fills en tindríem fins que fossin més grans. De manera que és com si ho fes amb el seu consentiment. Sí, esclar. Però no és el mateix parlar-ne quan et creus que no pot passar que quan t'hi trobes. Podria ser que pensés d'una altra manera ara, si ho sabés. No, no és fàcil. Jo no he canviat pas d'idea. I tampoc no tinc temps de consultar-lo. Tal com van els correus, podrien passar molts dies abans que no m'arribés una resposta i aleshores o bé seria molt tard o bé m'exposaria més. Estàs en contra, tu? No ho sé, Trina. M'has deixat tan sorpresa que... Ja sé que diuen que un net fa molta il·lusió i un fill també, naturalment. Però potser jo sóc diferent dels altres. Escolta, Lida, a tu t'ho puc dir tot. Jo no m'hi sento de mare. I un fill, quan el tingui, el vull estimar i no és que... Lida, jo... No. Escolta, Trina. Però jo no vull que ploris, és que per culpa meva tanta pena et fa. Mira, pensava que no em creia que t'ho hauria de contar mai, ni a ningú, eh? Ja saps que en Lau vaig tenir quan tenia 18 anys. La noia assenteix. El que no saps, però, és que en quedar embarassada vaig reaccionar si fa no fa com tu. No em veia capaç de carregar amb la responsabilitat d'una criatura que mai no havia desitjat. Volies avortar, també? Sí, sí. I com tu ja ho tenia tot preparat. Però no ho vas fer. Te'n va dissuadir el teu marit? No. No era casada encara. En Lau és fill d'ell. Ah. Tenies una mare? Sí. Un noi de la meva edat. I ell ho sabia? En Frau? No, no. Ni festejava aleshores. Va fer de tapadora. I com t'hi vas adonar? M'hi van obligar, amb amenaces, Trina. Cap més raó, no m'hauria convençut en aquells temps, ja no dic de casar-me a disgust, sinó de tenir el nen. Però després... A tu què et sembla, Trina? L'estimo en Lau? Sí. Sí, molt. I ets una mare estupenda. Des que et conec que li envejo i l'estimes sense egoisme i estimes aquells que ell estima, et
fa feliç que jo el faci feliç. Doncs així el vaig estimar de seguida que va néixer, quan me'l van posar als braços. Gairebé d'un dia per l'altre em vaig convertir en una dona diferent. Tu creus que a mi em podria passar el mateix? Sí, Trina. No ho sé, és que jo no li sento com un fill. Ni desitjat ni indesitjat, és com una llavor que germina perquè no li queda més remei, que igualment podria germinar en un altre indret, en un altre ventre. Lida, no et pensis que sóc un monstre, però jo no sento... No puc sentir cap tendresa per una massa gelatinosa que encara no té res d'humà. Si fa no fa el mateix que deia jo ara fa 20 anys. Amb el desavantatge que a mi no m'entenien. No, no ets cap monstre, Trina. No sé si te n'adones, però de cop i volta m'ho fas tot més difícil. Me n'adono molt bé. Trina fita intensament a Lida. Tu voldries que la tingués, la criatura? Sí. No creus que una dona és lliure de disposar del seu cos? Que la maternitat ha de ser conscient, volguda. Sí, Trina, ho pensava aleshores i ho penso ara. En això els anys no m'han fet canviar. Continua repel·lint-me una moral que ens considera una màquina reproductora, obligada a acceptar per força allò que ve. Per què vols, doncs, que apareixi? Perquè me'l va fer el teu fill? No ho sé, potser sí. No està bé, Lida, em coacciones. Sí, sí, no ho puc evitar. Si em donaves raons que et pogués discutir, si creies com els meus pares que sóc una degenerada o una mena de criminal, si provaves de justificar la necessitat d'aquesta vida que no sap res d'ella mateixa, però no. On és l'avantatge que m'entenguis? Enlloc. Ara veig que et faig mal. Mal? Lida, tu penses de debò que em passaria com tu? Que l'estimaria? Em sento tan nena encara, en algunes coses, tu. Potser no ho has estat, estaves més feta. El fet que dormi amb el Lao no fa que sigui una dona. Ja ho sé, Trina. A ell el necessito. No saps com el necessito, no he començat a ser jo fins que no ens hem estimat. Però no sóc prou per tenir un fill. Si ho fos, no el voldria perdre perquè em sentiria segura de mi mateixa. I no ho estic, Lida, no ho estic gens. És com si escoltés encara aquella noia que era als 18 anys, Trina. Aquella noia insegura i humiliada perquè l'amor em feia una trista femella. I ja veus. Es produeix un silenci. Recordo bé la meva protesta ferotge. Cada cop que pensava, estàs fecundada. I l'angoixa d'imaginar aquell treball lent i implacable d'allò que duia dintre meu i que no era res i se servia de mi. I com aquella humiliació i aquella angoixa es feien més punyents i augmentaven a mesura que passaven els mesos i el meu ventre d'adolescent s'inflava. Quan allò ja no era un pòlip, sinó algú, una criatura definida i conscient que... Aleshores ja no hauria tingut cor de destruir-lo encara que hagués pogut, encara que m'haguessin deixat fer-ho. No ho sé, era això que ho facilitat tot? Aquest respecte per una criatura sensible, diferenciada, un ésser humà, un semblant meu? I a mare es podien els seus fills. I si jo era una d'aquestes? Una dona sana, Aura, ho sé, no els odia mai. No pot. Ni que siguin els fills d'una violació que li repugna. Per molt que se n'hagi volgut desfer quan tot just era aquella massa gelatinosa que tu has dit, hi ha un moment en què els sents com si fossin escollits amb tota llibertat. Tant depenen els sentiments de la biologia? Suposo que sí, Trina. És la condició que se'ns imposa perquè hi pugui haver amor, amistat, tendresa. No som vius gràcies al pensament, a la intel·ligència, a les emocions. No, sinó perquè hi ha un cos que funciona. També genera rancúnies, avorriments... Com puc saber que no serà aquest el meu cas? No ho pots saber, és cert. Però tampoc no pots fundar el teu dubte en aquests sentiments d'avui, perquè això que portes al ventre no és encara el teu fill. Digues, Lida. M'ajudaràs?
si no l'estimo, l'estimaràs tu per mi? Que no noti que li falta una mare. Sí, Trina. T'ho prometo. La noia se'n va cap a la taula escriptori on despenja el telèfon i disca un número. L'Ida, que la mira, no pregunta res. Espera encara un moment i després penja. No. A qui trucaves? Al ginecòleg. T'he dit que hi havia d'anar aquesta tarda? Sí. Ja insistiré més tard. Em puc quedar amb tu? Esclar! Pots dormir a l'habitació del Nau. Ai, Lídia, què passarà? És tan estrany això d'estar fecundada, com tu dius. Ximpleta. Em deixes veure la carta? No en tens prou amb la teva? No. L'Ida es treu la carta. La noia se n'apodera a l'acte, la desplega, mentre fora se sent remor d'un cotxe. Trina comença a llegir la carta en veu alta. Estimada L'Ida. L'Ida, però, està atenta al cotxe que s'ha aturat. Ve algú? És l'oncle. Has tancat? Ei, Trina, has tancat la porta? Ah, no. Ah, sí, sí. Sí, sí. Quin oncle? El capellà. Se sent el timbre de la porta. Vaig a obrir. I què faig jo? Me'n vaig a l'habitació. Per què? Ja és hora que sàpiguen que en Lau té xicota. Si només fos això. L'Ida riu i surt. Trina acaba de llegir la carta. S'adona de la maleta abandonada, la recull i surt ràpidament perquè ja se senten veus. És clar que cadascú té els seus costums i que l'austeritat és recomanable, però entre poc i massa, aquí tota sola... Entra l'oncle. No hi estic pas. Ara em fa companyia la noia d'en Lau. La noia? Quina noia? La xicota, la promesa. Com vulgui dir-li. En aquell moment entra Trina. Ai, em preguntava on eres? Noia, és més bonic. És la Trina, oncle. La noia d'en Lau. Com li deia ara, mentre en Lau sigui fora, viurà amb mi. Bé, ignorava aquestes relacions, que, pel que entenc, són serioses. I suposo que el teu pare també, perquè mai no me n'ha parlat. Fa dies que no l'has vist. 10, 12, no ho sé, de poc després d'anar-se'n al noi. Fas mal fet de no relacionar-t'hi més. Té la seva feina, ell. No et fa res. Ja no l'havies d'haver deixat. Que està malalt, potser? No. No està malalt, però... Noia, per tu aquesta mena de vida... Quina mena de vida? Ja ho saps. L'oncle mira a Trina. L'Ida nota la incomoditat de la noia. La Trina és de la família, oncle. Si ha de dir alguna cosa, digui-la. No. Únicament que no està bé de viure tan apartada de tothom. Del teu pare, del teu marit... Mentre un és jove i té bona salut, no s'adona que... Però així i tot, hi pot haver circumstàncies en les quals no s'obri un confort, en els quals... Fins i tot en sigui necessari... Oncle, on vol anar a parar? De debò que no l'entenc. Has renunciat també a la religió, sense pensar en la fortitud que ens dona en els moments de dissort que no falten mai en aquest món. Oncle, però a què treu cap ara aquest sermó? Em creia que ja em donava a mi per un cas perdut. Perdut? Ets desconfiada, Lida. Déu no renuncia mai. Per molts obstacles que li posem. És més constant que nosaltres. Reclama de mil maneres la nostra atenció. Les maneres potser seran moltes, però el missatger de què se serveix sempre és el mateix. Sí. L'Ida s'interromp. Es torna a sentir el motor d'un cotxe i mira cap a Trina. Aquesta, treta per la remor, mira cap al balcó. No esperava ningú? L'oncle, amb el cap baix, no contesta. Em sembla que és el teu pare, eh? Vinga.
El pare? També és casual, oi? Lida mira l'oncle i surt. Ja és fora quan se sent el timbre de la porta. En quedar-se sola amb l'oncle, Trina, pensarosa i una mica indecisa, es dirigeix a l'oncle, que sembla submergit en les seves meditacions. Oncle, li puc dir oncle? L'oncle assenteix, sense mirar-la. Què li ha passat a en Lau? El sacerdot se sobresalta, però tampoc no diu res. Han ferit, potser? O bé... Trina no s'atreveix a completar el seu pensament i quan l'home continua callat, alça els braços i s'enfonsa la cara en les mans. Quants anys tens, Trina? Trina mira cap a la balconada sense respondre. Entra Lida seguida del seu pare. Es veu que us havíeu donat cita, oi? Robert. És la Trina, pare, la noia d'en Lau. Lida veu que Trina no fa cap moviment. Trina? La noia es va girant amb la cara tan desfeta que a Lida se li talla la respiració. Trina? Trina amb una veu fosca que no sembla d'ella. L'han matat. Què dius, gran? En Lau? Trina sanglota, es torna a tapar la cara amb les mans i Lida mira el pare i l'oncle. En Lau! Pare, no és veritat, oi? El director tanca els ulls i afirma amb el cap. Els obre de nou. Ha mort com un valent. Com? Valent? S'ha desencadenat un atac imprevist a la zona del quarter general amb acompanyament d'artilleria lleugera i d'urtes. Una operació suïcida de prestigi que ens ha causat centenars i centenars de baixes abans que les nostres tropes es rebutgessin definitivament més enllà de les línies primitives. Lida se l'escolta amb una actitud abatuda però sense plorar i amb els ulls fits al seu davant. Ha estat a l'alba, entre dues llums. El director es passa una mà cansada pel front. Calla. Lida, el teu pare i jo no hauríem volgut que fos tan... Ja ho saps, d'aquesta manera. És una cosa que fa mal. Molt de mal. Tots l'estimàvem, Lida. És en moments així que necessites allò que et deia... Repenjar-te en algú, en una presència que farà el dolor més suportable, que t'ajudarà a sobreposar-te a aquest buit, saps? Jo... No entenem la voluntat de Déu, és cert. Però cal fer-li confiança, cap acció. No sé. I per això, doncs... Què vols dir? És per això que vam voler que parís? Lida. És per això que voleu que apareixin totes les dones? Que perseguiu sense treva les vostres lleis assassines? Trina profereix un petit gemec i a poc queda abatuda al terra. Que estiguis trastornada no excusa. No vull que m'excusi! En tinc necessitat, potser? Et demano comptes, pare? I a vostè, oncle? Aquesta mort que li preparàveu? Que ets folla, Lida. El dolor t'ha embogit. Oblides que el teu fill ha caigut com un heroi en defensa de la pàtria. Com tants d'altres que ara unes mares ploren. Plora'l també. Però dignitat. Dignitat? Hi ha un to, doncs, quan et maten el fill? Per una causa bruta al servei obligat d'uns homes que refusen la llibertat a d'altres homes i els expolien? On la veus, la defensa que parles? Però Lida. Ah, no, pare, no. No, ara no. Aquest cop no em faràs callar. Com quan d'adolescent et plantava cara només, fins que m'amenaçaves amb la complicitat de l'oncle que avui beneeix guerres i aleshores es faria d'un avortament.
I parlàveu de crims, vosaltres? Els assassins? Robles! Violències, no. Lida, més decidida i també més serena, respon. He dit que no em faries callar. No te n'adones que l'Ausa recolliria de tu si et podia sentir. I què en saps, de què el coneixies ben mirat? De tu i de la vostra pàtria s'avergonyaria. No t'envileixis, Lida. Es volia passar, pare. Oi que no ho sabies? Va ser. Perquè una vegada mostrar una mica de simpatia per aquesta gent, com tants xicots que després compleixen correctament amb el seu deure, no t'has de deixar enganyar per aquests impulsos juvenils, sense consistència. Ho va dir pare. Ens ho va dir a la Trina i a mi. No m'ho crec. Ho dius per mortificar-me. De què el vols venjar, Lida? Precisament tu que el volies suprimir. Ha viscut gràcies a nosaltres, al teu oncle i a mi, quan et van privar de fer un disbarat. Sí, Lida, tens motius per callar. Que després el teu amor de mare, encara que no sempre prou ben encaminat, t'hagi redimit d'un projecte monstruós. Ah, hem de reprendre la discussió, doncs, eh? Tu la provoques. No, no. Com és que no heu entès mai res de res? Vosaltres, dirigents d'ànimes i de pobles amb poder sobre la vida temporal i la vida espiritual, que ben lligat que ho teniu tot. Lida s'enfronta als dos homes. Us justifiqueu, potser? Amb aquestes lleis falsament humanes, amb aquestes doctrines falsament morals que permeten de matar un home, molts homes? Oh, no, no, no abortis! No suprimeixis en germen allò que vol ser, deixa que es formi i que maduri, perquè en puguem fer una criatura miserable que enviarem a la mort. Quan hi hagis posat amor, no atentis contra la vida que s'ignora perquè és pecat. Nosaltres, que no ens podem errar, ens encarregarem de destruir-la quan aquest procés s'hagi convertit en algú. Algú que s'ha fet i és ell mateix, amb ple coneixement del seu viure, carregat d'il·lusions, d'esperances, de projectes, de tota mena. Algú que ha anat creixent, canviant i que té la voluntat de viure. Com de costum, ets injusta. No som nosaltres qui hem creat la condició de l'ésser, de la criatura, que és el risc. Guerres incloses. Hi ha una perversió de l'esperit en gent com vosaltres. En quin moment, oncle? En quin moment precís la vida deixa d'ésser sagrada? Ho és sempre. Però el meu fill és mort. Lida es torna a encarar els dos homes. I no pas de cap malaltia, no? No pas de cap accident, imprevist, no pas per voluntat pròpia ni de bellesa. No, l'heu matat. I la seva vida era sagrada, em dius? Qui ha permès de fer una excepció amb ell, amb tots els que han mort amb violència per una mà d'home? Els dos homes callen. Hi ha una dispensa, oncle? O potser és més lícit, més humà, matar-ne molts que no volen morir, que no pas privar de la vida una larva que no la demanava, a la qual se li imposa? Em va obligar a tenir un fill, em vau fer reconèixer drets a algú, a alguna cosa que no em gaudia, perquè els drets pertanyen a les persones. I aquella cosa no ho era. Però després sí. Després sí. Després ho va ser, i és aleshores que li heu negat aquests drets. Que li concedíeu abans d'hora. És aleshores quan podia decidir, però heu decidit per ell. Per què? En nom de què? Trina es va aixecar lentament i, sense que els altres se n'adonin, travessa l'escena i surt. En nom de tots, Lida. Ah, i qui són tots? La comunitat. La seva vida passa abans que la de l'individu. El bé general sempre ha de predominar sobre el bé particular, encara que ens dolgui quan sacrifiquem els de la nostra cara. Un dia, doncs, per aquesta comunitat que tu interpretes tenia l'obligació de parir. Ara, la de cedir-vos el fill. Sí, Lida. És així. Per què no us poseu d'acord? No te n'adones, pare, que les teves raons i les de l'oncle no coincideixen? Més que no et penses, no. Lida. No, no.
Aquí feu valer dues morals, i si preteneu que l'una reforça l'altra, és que no en teniu cap. Us serviu cada cop de la camisa us convé per subjectar l'home. Si la vida és sagrada, com diu l'oncle, ni l'individu ni la comunitat no poden atemptar contra ella. En canvi, si la comunitat té aquest dret de disposar-ne, és ella qui és sagrada i no la vida. Però això no et priva, pare, de voler destruir una altra comunitat, com l'oncle no el priva la seva moral de provar que els homes es matin entre ells. No tan sols us contradieu mútuament, sinó cadascú de vosaltres amb ell mateix. Tot allò en què coincidiu es troba fora de les morals respectives. Ets intolerable, Lida. Fa temps que aguanto els teus sarcasmes, els teus sofismes, aquesta suficiència teva tan superga, perquè dies que t'aguanto. Des d'aquell dia, 20 anys enrere, que volies avortar. No ens hem vist mai sense que ataquessis d'una manera o altra tot allò que fa la grandesa de l'home i que puc resumir en pocs mots. El control d'ell mateix i la realització de la voluntat divina. Però ja n'hi ha prou, Lida. De bona estona aniria a parar una societat regida pels valors que defenses, que propugnes. L'amor lliure, la promiscuïtat, l'infanticidi, la passivitat davant del mal que només espera una oportunitat per enviar-ho tot a... Sigues a punta d'una vegada! Ara et toca a tu, pare. Em toca què? L'oncle ja ha argumentat, el seu punt de vista, sense rebatre res, i acusant-me de tot de faltes imaginàries. Imaginàries? No ets una adúltera? No has tingut amants? No volies ofegar una vida? No he violat cap fe conjugal, perquè entre el meu marit i jo va ser convinguda una separació de cossos que vostè no ignorava. Que va acceptar en casar-nos a desgrat que aquella reserva invalidava sacramentalment el matrimoni. I de mans, oncle, n'he tingut dos en 38 anys. No, en 35. Perquè des que en Marc es va morir que no he estat amb cap home. D'això en diu promiscuïtat. I en diu infanticidi d'un acte no realitzat d'avortament d'un embrió de 10 o 11 setmanes. En canvi, vostè és còmplice d'un assassinat. De l'assassinat d'un home, de molts homes. Ho sou tots dos. És potser massa acusar-vos d'homicides? Comences a espantar-me, Lida. No pas per les teves grotesques acusacions, sinó per aquesta flavor del teu capteniment. Acabes de perdre un fill, no t'he vist ni una llàgrima. Quan jo mateix en rebo la notícia, he plorat. Dintre teu hi ha una rancúnia més forta que el dolor, o que aprofita aquest dolor per aclaparar-nos. M'esborro amb la teva inhumanitat. Esclar. Vosaltres heu vingut a allargar-me un mocador perquè eixugui les meves llàgrimes, a confortar-me amb unes paraules dolces, potser amb una carícia. La família, quan li maten la cria, plora. És la seva manera de llepar-se les ferides, oi? I us dona bona consciència tenir l'ocasió de mostrar-vos tan afectuosos, tan comprensius. Sempre és el mateix. Sou innocents perquè els febles us justifiquen. No hi ha forçosament feblesa en les llàgrimes, Lida. Ho és. I és en el ritual dels sentiments. I jo em nego a procurar-vos aquesta coartada. T'ofusca una culatria diabòlica, Lida. Ets potser el món perquè es faci la teva voluntat. Més valdria que veiessis en aquesta mort del teu fill una prova que t'imposa el Senyor, el qual t'avisa, però no tanca les portes. Jo diria que les ha fet petar ben fort al seu darrere. No, Lida, no. Tens un marit i em sembla que tu ets prou jove. Sí, oncle, tranquil·litzis. Encara menstruo, però. Ets deliberadament ofensiva. No. Vostè ho fent, oncle. Vostè. Per què em proposa que em prostitueixin els braços d'en Frau? Per Déu, Lida, que sou casats. Ah, i exclou el matrimoni i la prostitució? Jo diria que sovint la protegeix. No és possible que ho contestis tot. Alguna cosa o altra deus respectar. Coses? Institucions que serveixen finalitats repressives, sobretot per a la dona? No, no.
Respectava el meu amant perquè m'estimava com un ésser lliure i respectava el meu fill perquè feia seva la causa dels oprimits. T'obstines a atacar-me a través d'ell, però no et sortiràs amb la teva. Serà enterrat amb tots els honors. No en dubto. Formes part d'una maquinària que sempre ha sabut fer rendir els cadàvers. Això no tolero ni de tu, Lida, encara que siguis la meva filla. El director és interromput pel timbre del telèfon que hi ha damunt de la taula. Tots tres miren cap allí sobtats. Cal que el timbre truqui encara una altra vegada perquè Lida s'hi atansi i despengi l'aparell. Digui'm. Sí, sí, és aquí. Ara s'hi posa. Deixa l'auricular sobre la taula i s'adreça al seu pare. És per tu, del despatx. El director agafa l'auricular. Sí. Ja? Hi serem. Gràcies, Rando. Com? Sí, sí, sí. Directe. El director penja l'auricular i mira cap al seu germà. L'avió acaba d'enlairar-se. En 40 minuts serà aquí. L'oncle assenteix i es dirigeix a la noia. Si et vols canviar, Lida. Per què? Les despulles d'en Lau estan a punt d'arribar. Convindria que hi fossis. Convindria? Sí. Hi haurà un delegat de la presidència i un altre de l'estat major. És natural que no falti la família. Ja hi seràs tu? I l'oncle, suposo. Vols dir que et negues a venir? Sí. Lida, no. No t'entenem. T'adones de com es pot interpretar la teva actitud? Com? Però quina mena de mare ets, Lida? Diuen que et porten el teu fill i tu. El meu fill? És que aneu a rebre el meu fill, potser? Lida, aquesta reacció no és normal. Oi que no et trobes bé? Vosaltres no aneu a rebre en Lau, sinó un heroi. Ja ho has dit, tu pare, serà enterrat amb tots els honors i els honors comencen des de la seva arribada. Estat major, representació del govern, de l'església, potser un escamot de soldats que el saludaran amb els trets de rigor. I la bandera, i la capella ardent, perquè cal capitalitzar-la bé aquesta mort, oi? Que ell, desfigurat i trossejat, serveixi encara a una causa que no ha escollit. Per ell ha caigut. És de justícia que rebi aquest homenatge. Que també els en feu als altres, que no tenen la sort d'estar emparentats amb una personalitat política, amb algú influent? El director no contesta. Ara, anul·la aquestes ordres. O demana que les anul·li a qui les ha donades i enterrem en Lau com allò que és, un noi senzill, un noi de 20 anys, que no hauria acceptat aquesta mena de distinció perquè no volia ni creia justa aquesta guerra. Cap guerra. Enterrem-lo, no ho sé, simplement com el meu fill. Com el teu net. Ja saps que no ho puc fer. Ni ho faria encara que fos possible. T'estimes més ofendre la seva memòria? Ofendre. Ofendre, sí, i amb... I amb ell, a mi, que sóc la seva mare, i a la Trina, que... Lida s'interromp perquè s'adona que la noia no hi és. Que és la seva dona. El director mira a Lida i després a l'oncle. Vols dir que vivien plegats? I dormien. Oh. Quan deixaràs de resvariejar, Lida? Un xicot dormi amb una noia, no fa d'aquesta la seva muller. No he dit la seva muller, he dit la seva dona. I tu consenties aquesta immoralitat? Consentir? Me n'alegrava, si ho voleu saber. Estava contenta per ell i per ella. No importa ara. Ho vés a canviar-te, que ens acompanyaràs. I si no, què? Vindràs tal com vols, Lida. Lida, en silenci, es comença a descordar la brusa. Lida, per Déu. T'has tornat boja, però... Si hi puc anar tal com vaig vestida, també hi puc anar tal com vaig despullada. Però és el teu fill, Lida! El teu fill! Precisament! Reflexiona, Lida. Deixeu-me estar!
No sé si et fas càrrec de la situació. Ja no hi fa res ara que aprovis o desaprovis la meva actuació. Perquè si no hi fos jo, al meu lloc n'hi hauria un altre que procediria de la mateixa manera. No dubtis que m'hi posaria, també. Bastesta, Lida. Una dona ha de tenir una mica més de decència, de modèstia, el pudor. És que potser cosa... en teniu vosaltres. Mm? Què hi ha d'indecent en el cos, eh?, per amoïnar-s'hi tant. En canvi, ho poden ser les actituds. I això que us disposeu a fer és més que immodest, és obscè. Falsegeu la veritat d'un home i convertiu les seves despulles en motiu d'espectacle, en material de propaganda. No us en puc cridar, és cert, perquè no tinc cap força. I que sigui la seva vara, no em serveix de res. El director dona un cop d'ull al seu rellotge. Bé, acabem que es fa tard. Cal entendre que tampoc no assistiràs al seu enterrament? No, no hi assistiré. I deixaràs que se'n vagi així, sense tornar-lo a veure? Ja se n'ha anat, oncle. M'ha dit sempre que allò que compta és l'ànima, que el cos és tot just un habitatge provisional. No m'interessen les cases deshabitades que les bombes o els morters han enrunat. I encara menys celebrar prop d'elles cerimònies que commemoren la destrucció. En Lau no torna amb cap avió que torni cap aquí. I torna la forma que vas fer en donar-li la vida. Sí, si la vas acompanyar a la naixença, és just que l'acompanyis a l'hora de la mort. Ho faria per una mena de respecte humà que també la carn es mereix. Però entre aquest darrer acte de solidaritat, d'amor i una farsa que m'humilia i que l'hauria humiliat a ell, escolliu això darrer. No us adoneu que el mateu dues vegades? Allí on va caure i ara aquí, on es disposeu a donar-li la imatge que no és la seva, és així com l'han de recordar mentre el recordin els altres? Pare, fes-ho per mi. Estalvia que se'n tingui una memòria que no li correspon. Ferlònia, Gira, hauries d'estar contenta que algú tan jove, un adolescent encara, deixi alguna cosa a saber. Si fóssim muts i sords, ens entendríem molt millor. Aneu, aneu a vestir-vos. Aneu a vestir-vos de gala, a celebrar la seva mort. Perquè l'heu de celebrar. Allò que deixa el seu darrere és el silenci que podreu omplir amb els vostres discursos, amb les vostres oracions fúnebres. Els morts, que encara no han tingut ocasió de parlar, se'ls pot fer dir el que es vulgui, sense por que ho desmenteixin. Viu us hauria donat més feina. Però quedo jo, pare. Quedo jo. I no em menys tinguis, perquè puc fer valer el nom que porto. Qui ha de fer cas, Maestèrica? Feu-li aquesta rebuda solemne, enterreu-lo com un heroi i veureu que sé trobar una audiència. Mai no he tolerat amenaces. Ja ho sé. Fins ara sempre ets tu qui les feia i els altres les que hem hagut de suportar. Perquè els altres no som res, eh? No som ningú. Resistim només perquè tu i tots els qui són com tu ens esclafin amb el seu poder. Un cop un poble es cansa del vostre jou i vol recobrar la seva personalitat, li feu la guerra. Que algú es revela, l'empresoneu o el liquideu. Ves si és senzill. El director, sense contestar, fa mitja volta i abandona l'escena. Hi ha una pausa que trenca l'ida. Què espera, oncle? Lida, aquesta exaltació no et fa cap bé. On la veu, l'exaltació? Vagi-se'n amb ell, no fos cas que es pensés que darrera hora es posa del meu costat. El seu lloc és allí, entre els qui salven vides per matar homes. Tens un concepte totalment equivocat de la meva posició. L'hi has tingut sempre. Ara vostè es disposa a fer un acte que sap que no és honest.
desautoritzi amb la seva absència aquesta cerimònia i les altres que hi puguin haver després i condemni aquesta guerra. Digui ben alt, perquè tothom el senti, que l'home és inviolable si ho és la vida. Com altres vegades em dones una importància que no tinc, que ni pretenc. Qui penses que sóc per fer aquesta mena de declaracions? Si no pot fer-les i accepta aquest poder que no les vol fer, com vol que cregui en les seves paraules? Com vol que accepti la seva moral? Des del carrer arriba el so d'un clàxon. Vagi-se'n, oncle. Vagi-se'n, que l'esperen. I jo vull estar sola. L'oncle fa un pas indecís cap a la porta. M'entristeixes. De debò, Lida. És fàcil. Massa fàcil. Pagar amb sentiments que no modifiquen la nostra conducta. Sembla que l'home està a punt de replicar alguna cosa, però es torna a sentir el clàxon més insistent i surt sense afegir res més. Un cop sola, Lida resta uns moments quieta, mirant cap a la porta, però aleshores la cara se li descompon i esclata en un sanglot, plora sorollosament. Trina entra en escena, molt pàl·lida, va lentament cap on hi ha la dona. En veure-la, s'atura uns segons i després se li atansa i reposa una mà a la seva espatlla. Trina, com et trobes? No ho sé, estranya. Que t'ha fet mal? No, no, no gaire, de seguida estaré bé. Sí. Ho havia de fer, saps? Sí, Trina. I ara... ho hauré de fer tantes vegades com em quedi prenyada, si un dia estimo algú altre. No pas si vols el fill que et fica. Encara que el vulgui. Potser encara més, si el vull. Però per què, Trina? De cop i volta, mentre parlàveu, he vist que l'amor no serveix de gaire. Que potser no els estimaven a ells, vull dir... el teu pare i el teu oncle, i mira com són. Ningú no pot evitar que els seus fills siguin botxins o víctimes. Si no hi fem res, no. Fer? Com? Escolta, Trina, ara són a rebre el que queda del teu home i demà, demà passat, li faran un gran enterrament. M'he negat a assistir-hi. Per què no convoquem uns quants periodistes? Per explicar-los com pensava en Lau, quines eren les seves intencions i dir-los que tu has avortat d'un fill seu, en protesta contra aquesta guerra, contra totes les guerres.